Hola, bona tarda. Soc Germán Caixal, treballador social de l'àmbit penal. Soc comoderador amb l'Esther Cobos Platina aquí davant, del grup de treballadors socials dels centres penitenciaris i dels serveis de suport a l'execució penal. I aquest és el primer any que tots dos hem fet de comoderadors. Vam participar ja l'any passat en el grup de la gestió del coneixement i bueno, és una experiència des de les dues vessants. Nosaltres, ara el dia 1 d'octubre, presentem la cinquena jornada de treballadors socials en l'àmbit penal. Això vol dir que ja som un col·lectiu que porta un cert bagatge, una certa solera. Jo crec que s'han aportat documents molt vàlids, com la valoració anteriorment, la valoració de riscos i de protecció de cara a la gent que surt de permisos, situacions que es produeixen fora de la presó, i la seva aplicació als informes socials posteriors. L'experiència actual ha sigut molt diferent a la que vam tenir l'any passat. L'any passat vam ser un grup molt gran. Érem 16 o 17 professionals que estàvem implicats. Vam agafar un tema molt, molt ample, molt baix, la intervenció amb les famílies, i ens va costar molt avançar. D'aquell grup, hem continuat aquest any, una part petita del grup, ha sigut un grup molt més petit. El tema que hem triat és un tema molt més concret, és la visita a domicili, com a eina d'intervenció, de diagnòstic i de valoració. M'ho he dit al revés, valoració, diagnòstic i intervenció, però ve a ser el mateix. I hem progressat, jo crec que força bé. El problema que hem tingut és que vam començar, es pot dir que el 1 de maig, i presentem el dia 1 d'octubre. Això ens ha donat molt poc temps per veritablement treballar. I aquest és un problema, però que l'hem pogut reconvertir amb el Jesús, que ens ha acceptat doncs, per allongar-ho més amb el temps. Ara presentem una relació de quins són tots aquells elements que han estat presents en una visita a domicili, i l'objectiu que teníem a partir d'ara en aquesta jornada és, un cop contrastat això, és veure això com es transporta a la intervenció real i directa. Un dels avantatges és que la motivació de tota la gent del grup ha sigut molt important, han participat molt. Una de les desavantatges és que ens ha fet potser un grup termogeni que hem intervingut tant que potser ens hem aïllat una mica de la resta del col·lectiu i no hem tirat els companys del costat que tenim els diversos equips en els que treballem tots, perquè a més tradicionalment sempre hem tingut gent de molts centres penitenciaris i de molts serveis, tant de Barcelona com de Lleida, com de Tarragona, com de Girona, i no els hem sabut implicar amb nosaltres. I un altre tema dels problemes que tenim és que, tot i que portem tant de temps, som una comunitat que no estem tots els professionals dintre del que és la gestió del coneixement. Estem aproximadament la meitat de la gent que ara treballa. Un dels objectius que tenim ara per millorar és aconseguir doncs, no treballar tant com un grup aïllat, intentar implicar més els companys amb el polze a polze, i també a partir del dia 1 d'octubre obrir la comunitat a tot el col·lectiu de treballadors socials de l'àmbit penal. I bueno, com ho farem? Doncs ja ho veurem, perquè aquí hi ha molta gent amb experiència i els resultats doncs, no acostumen a ser molt prometedors. Però bueno, una de les coses que ens hem marcat és que la jornada no hi haurà producció en paper, sinó tot allò del que parlem, la mateixa jornada es veurà a través de l'E-Catalunya. Totes les consultes, totes les conclusions, tota la presentació sempre serà a través de l'E-Catalunya. Per tant, per mantenir-te al dia, has d'utilitzar l'E-Catalunya. I hi ha un element que també ha sortit, i és l'e-mail. El grup de treball ha treballat sobretot a través de l'e-mail. Suposo que el temps que fa que ens coneixem, que treballem junts, ens és molt més fàcil. Jo vaig fer una temporada a la prova, igual que quan arribo a la feina i obro el programa, l'ordinador, obro el SIFE, obro l'e-mail, és obrir l'E-Catalunya i deixar-lo obert. M'he acostumat. No sé si també deu ser també un acte de rutina per part de tots. I aquesta és la situació. Molt bé, Germán.